pentinats com aquest de cerimònia dissabte al migdia al carrer Mestre Joan Batlle a la Sagrera. Una nodrida parada de la cooperativa Pindep Ronçana que oferia la possibilitat de padrinar la vaixella del centre ocupacional. Un cotxe històric pràcticament a la confluència amb el camí de Caldes i moltes promocions i oportunitats, massatges gratuïts o pintura d'ungles també de franc. Tota la primera fira de botigues al carrer que Ronçana Comerç Actiu va muntar dissabte a la Sagrera. El temps no va acabar d'acompanyar encara que no va ploure, i si ho va fer va ser testimonialment. Amb tot, el dinar previst es va haver de traslladar al menjador de l'escola a la Sagrera, que va cedir l'espai. Comptat i debutat, els responsables de la fira s'han mostrat satisfets amb l'activitat. El nostre objectiu era donar a conèixer les botigues i serveis que tenim a Santa Eulàlia, i podem estar contents. De totes maneres, la idea de l'associació Ronçana Comerç Actiu és tornar a fer una altra fira i reubicar-la en un altre espai i fins i tot ampliar-la. Bueno, ara ja estem una mica fent una mica de crítica bona, dolenta, de com ha anat aquesta anterior per poder ampliar aquesta segona fira. L'associació Ronçana Comerç Actiu ha agraït als 26 establiments que van participar a les primeres botigues al carrer de Santa Eulàlia el seu esforç i l'assistència a l'activitat que va arrencar a les 10 del matí i va acabar a les 7 de la tarda. Entremig, altres iniciatives com aquests inflables per als més petits o un espectacle infantil a la tarda. La segona fira es farà probablement a la tardor.